David, delantero. Marc, porter. Nacho, banda. Pablo, medio. Iván, banda. Asier, medio. Joe, de banda o de lateral. Com el diuen? David. Em dic Quique i jugue de banda esquerra o de mig. Em dic Andreu i jugue de lateral esquerre o banda esquerra. Em dic Ethan i jugue de banda o de delanter. Hugo, medio. Dani, banda. Daniel, defensa y medio. Héctor, portero. Em dic Marc i jugue de mig centre. Em dic Gustavo i jugue de central. Em diuen Joan i jugue lateral dret. Em diuen Gonzalo i jugue de porter. Em diuen Marc i jugue de delanter. Em diuen Àlex i jugue de lateral o de banda. Conteu-me un poquet com ha sigut el partit, no ha sigut fàcil, no? No. A veure, qui m'ho conta? L'havem liat un poc, però no, fàcil no ha sigut. És que jo m'he tirat dos. Com ha sigut el gol? Conta-me'l. Jo no l'he vist. Jo no me tiro, eh? Però jo m'he tirat dos. És que va tenir el cap? No, Doncs conta-me'l. he clavat amb la dreta i l'he tirat cruzadita al segon pal. Te l'ha passat algú o ha sigut un joc individual? Me l'han passat, me n'he anat de 1 o 2 i he clavat. Qui més? He marcat en centrar de córner i jo rematar de cara. Jo he clavat, no sé, de jugar individual. Gol? Dos. De quin equip sou i quin jugador és el vostre favorit? Vale? Comencem per si mateix també de l'alta. Messi del Barça. El meu jugador favorit és Jaume del València. Suárez del Barça. Lewandowski del Bayern de Múnich. Paco Alcácer del Valencia. Iniesta del Barça. Messi del Barça. Messi del Barça. Ramos del Madrid. Negredo del Valencia. A mi me l'han passat i me n'he anat de 1 i en la dreta he clavat el gol. Molt bé. Algú més? Algú? Bueno, primer más. El porter de l'altre equip li l'han passat i s'ha enganyat i me l'ha passat a mi i he xutat i he marcat. Jo he marcat 2 per el pal esquerre de passe i 1 de rechazo. València. A veure qui és més, València o Barça? A veure. València. El València. València. Muy culé.